I enguany torna la Magic Line Mallorca amb el lema Més que mai. La caminada solidària que organitza Sant Joan de Déu se celebrarà dia 13 de juny. La Magic Line s'adapta però a les restriccions sanitàries. No hi haurà aplec. Cada participant o equip tria el recorregut, el notifica amb una aplicació i fa el donatiu. L'objectiu és recaptar fons per a projectes d'esport adaptat, teràpies complementàries o un hort ecosocial, entre d'altres. A Sant Joan de Déu expliquen que ara més que mai són necessàries les ajudes a persones vulnerables. La Magic Line realment és una oportunitat per ser solidaris, una oportunitat per implicar-nos des d'escoles, des de famílies, des d'entitats socials. Hem de mantenir el llistó de la solidaritat d'aquí a Mallorca alt, malgrat la situació que estem vivint.